Para usted, ¿qué es la salud mental? Salut mental. Bueno, la salut mental per mi és tot. A veure, si una persona està ben corda, a veure, és lo important, és lo principal. Mi hijo, por ejemplo, viene aquí a Salesianos, que va a las 6, él tiene discapacidad, entonces es un poco de eso, Sí. que incluye todo en general. Per mi la salut mental és com està una persona psicològicament. O sigui, si es comporta, per així dir-ho, normal, si no fa coses que posin en risc la vida dels altres. ¿Coneixes algú amb un problema de salud mental? Sí, desgraciadamente sí. Depresivo, quiere decir depresión, es Bueno, alcoholizarlo. Así. Sí coneixo a una persona, de fet és la meva tieta. Pues sí, ara mateix, mira, la meva mare té demència senil perquè és diabètica i té un bypass al cor i està perdent molt la ment. Com vas reaccionar al conèixer la notícia? Hombre, me costó aceptarlo, pero bueno, es lo que hay que aceptarlo y todo lo mejor para él. Bueno, de sobte, a veure, et trobes una miqueta així encongit, no? Però bueno, vas fent i cada dia li vas repetint les coses i bueno, i a poc. I tens la mateixa relació que abans? Sí, tinc la mateixa, la relació no ha canviat. Jo la segueixo estimant com sempre i doncs sí. Bueno, se trata de mi hijo, o sea que imagínate, la relación cambia porque tú tienes que aceptar que esa persona tiene una dificultad y que no tienes la misma circunstancia que tenías antes de saber que está afectado por esta enfermedad. ¿Cree que la sociedad está normalizando la salud mental? Nada, no está normalizando nada. La salud, lo que lo normalizan son los profesionales, los estudiantes, la gente joven. Sí, no. Hay momentos, yo lo sé por el caso de mi hijo, que a veces no lo aceptan mucho y no lo entienden. Jo crec que haria falta parlar-hi més perquè sigui per normalitzar-ho més, no? Perquè si ens fixem, quan hi ha una persona amb salut mental, amb una malaltia mental, doncs totes les persones es fijen molt en elles sense importar el que l'altra persona pot sentir. No. Ni a nivel clínico, ni a nivel social, no se asume como una enfermedad a tener en cuenta, lo mismo que cuando tienes un cáncer o tienes una hepatitis. O sea que todavía hay que hacer un largo recorrido en la sociedad para aceptar que una persona con una dificultad mental o una enfermedad mental pueda ser una persona enferma y se acepte. ¿Y usted qué le preguntaría a una persona con salud mental? Que se tomara el medicamento, lo primero. Lo típic, no? Doncs, que com t'ha anat el dia, coses així. No li preguntaria res de la seva... Si té una malaltia, no li preguntaria res de la malaltia per si li fa mal. Com reaccionaries si et diagnostiquessin a tu un problema de salut mental? Bueno, doncs aniria al metge i a veure, intentaria poder a veure, amb ajuda i tot, que no perdés el que és el principal d'una persona, la salut. O sigui, reaccionaria mal i amb l'esperança de que la meva família em tractés com sempre i que perquè tingués una malaltia no sigui com l'especial de la família. ¿Usted cree que un problema de salud mental tiene cura? Depende de lo que sea. Cura no té. A veure, si té un problema sempre estarà allà, ¿vale? El que passa que no s'espandi. Que no vagi com a pitjor, no? Clar, a veure, l'important és això, és agafar-ho a temps i a veure, amb els metges y tot el que puguis i fer el millor per tu. Depende, hay algunos que sí, otros que no. Hay enfermedades que son para toda la vida y otras que son puntuales a consecuencia de un hecho que haya vivido esa persona, un trauma. Hay algunas que sí, otras que no. Esos son los especialistas que saben.